Senyor August Armengol, 5 vots. Senyor Martí Carnicer Vidal, 16 vots. Per tant, queda elegit nou alcalde, senyor Martí Carnicer Vidal. Aquest era el moment en què l'alcalde del Vendrell, en els primers 2 anys de legislatura, el convergent Benet Gener, llegia el resultat de l'elecció del nou alcalde, el socialista Martí Carnicer. Des de dimecres, dia 22 de maig, el Vendrell té el mateix alcalde que ja havia tingut els primers anys de la democràcia entre 1979 i 1994. El relleu a l'alcaldia vendrellenca és fruit del pacte de govern signat el 2011 per 4 partits, que són el PSC, CiU, PP i Junts pel Vendrell. A l'oposició continua en solitari Plataforma per Catalunya, que a l'elecció del nou alcalde fins al 2015 va presentar el seu cap de llista, August Armengol, com a candidat. En les intervencions en un ple molt concorregut, els grups del govern vendrellenc van destacar la necessitat de continuar treballant per una millora en la situació econòmica i de cohesió social de la capital del Baix Penedès. I al final del ple, el ja exalcalde i el nou dirigent polític de l'Ajuntament vendrellenc parlaven en un to de continuïtat de la feina iniciada ara fa 2 anys. Evidentment, entre socialistes i convergents en teníem prou, perquè sumem la majoria absoluta, però vam obrir el pacte al Partit Popular i a Junts pel Vendrell perquè consideràvem que amb 4 grups es complia molt millor aquest criteri o aquesta idea de dir, escolta, fem un govern d'ampli consens. Després de 2 anys de funcionament, constatem tots, i em sembla que en els discursos ho hem dit, constatem que ha estat un encert i que tots apostem perquè aquests 2 anys que quedin continuem igual. No hi ha un repte nou. El repte el vam assolir en el moment de presentar-nos a les eleccions fa 2 anys i en el moment en què vam tancar l'acord entre els grups que en aquest moment formem el govern, és en aquell moment que assumim el repte de fer funcionar l'Ajuntament i de fer funcionar una mica amb aquests criteris. Sostenibilitat financera, reactivació econòmica, cohesió social. Vull dir, no ens cansem de dir-ho, perquè aquestes són les fites que ens hem fixat. I per tant el repte és el mateix de fa 2 anys, hem avançat en alguns aspectes, en d'altres encara tenim camí per fer. El ple de nomenament de Martí Carnicer com a alcalde del Vendrell hi va assistir molt de públic, entre el qual hi havia el delegat de la Generalitat a la demarcació de Tarragona, el president de la Diputació de Tarragona i l'alcalde de la capital tarragonina.